La mort del vell pastor, de mossèn Anton Navarro. Sobre un jaç de seca molsa es moria el vell pastor, i s'agonia era dolça, sense angoixes ni dolor. El ressò d'una campana l'han soterrat entre neu i han plantat en la fossana son bastó clavat en creu. Ploreu-lo, tristes ovelles, que éreu sa glòria i cabal, balandregeu les esquelles per tocar-li a funeral. Qui us cridarà amb veu manyaga? Qui us farà sonar el flabiol? Qui us durà a la fresca obaga en les calors de juliol? Mireu sa trista cabana, sense vida i sense llum, que quan passi la tramuntana s'emportarà el darrer fum.